hem viscut a Catalunya, al conjunt de l'Estat, també arreu d'Europa en els darrers anys, és com un doble procés. Per un costat, una secularització, no?, i una pèrdua de pes de les religions que aquí eren històriques i tradicionals, i a la vegada, però a la vegada, una pluralització amb l'emergència de noves religions, nous cultes, que diem minoritaris, que professen normalment poblacions d'origen migrant o descendents de migrants, però també altres formes d'espiritualitat. El que vam abordar és quins són els efectes no desitjats i quines són les qüestions que sorgeixen de la complexitat de governar diferents religions que en si mateixes són molt complexes amb diferents limitacions que tenen cadascuna d'elles. La qüestió és com assegurar que en aquesta nova situació social i en aquest nou paisatge religiós que es manifesta especialment a les ciutats, com assegurar la inclusivitat, la inclusió de tothom, que tothom pugui exercir els seus drets a la llibertat religiosa i a la llibertat també de no creure, assegurar els drets per tothom en un marc democràtic i de convivència. La pandemia nos ha partido muchas de las cosas que hacíamos y sin duda tengo la sensación de que nos está haciendo contactar con la vulnerabilidad social e individual. Yo estoy empezando a ver cómo se refleja eso en las dinámicas de la ciencia y ahora hablaré un poco de eso, pero seguramente también está provocando cambios en las dinámicas de la religiosidad y de entender la religión. La COVID l'hem de tenir en compte, no? I també que hem d'anar... també que inclou un tema interessant sobre religió i ciència i sobre com a veure què passarà amb aquesta intersecció, no? I quin és el paper de les persones religioses, de les comunitats religioses a l'hora també de mirar i analitzar la pandèmia. Jo també insistiré en aquesta idea d'incorporar aquesta mirada interseccional i aquesta idea d'interseccionalitat i entendre que incorporar les perspectives, per exemple, de gènere, de classe social, sobretot també d'edat, d'origen nacional, és necessari per comprendre també l'anàlisi del fet religiós. Estem molt contents de la riquesa i la complexitat dels debats que vam tenir, d'haver pogut ajuntar investigadors i investigadores molt diferents, tant d'àmbit local, d'àmbit internacional, també d'estatuts, diguéssim, molt variables, tant des de joves investigadors, doctorants, a persones de renom internacional, i per tant, tenir aquesta barreja creiem que va ser molt interessant, i òbviament també aquesta part, aquesta pota de poder debatre aquestes qüestions amb representants de la societat civil i del teixit associatiu de Catalunya sobre aquestes qüestions, i amb representants de l'administració, de la Generalitat i l'Ajuntament especialment.